dits escoltar entre el foc, passes cansades, passes de cristall. Al matí mirava en la finestra, oh font llunyana de la llibertat. Pujava el foc en llargues flames, flames d'amor i d'ansietat. Ens cremava la sang i ficàvem a les flames les pobres mans. Després de la poesia d'Estellers que hem escoltat, anem a fer una escultura sobre el tema de la llibertat per al Salón del Libro de la UNESCO. I la nostra obra parla de la llibertat d'expressió. La llibertat de vestir com els altres vulguem, la llibertat de tindre la nostra pròpia identitat. L'escultura representa en anys anteriors que les dones no podien portar la roba que volien. Era la llibertat d'expressió. Així volem fer una presó i això és la llengua. I volem dir que són diferents colors contenint diferents sentiments. Bon dia, em diuen Teresa Chafe. Jo treballo en la Universitat Politècnica de València. Dono classes de Belles Arts i per a mi és un plaer poder contactar amb vosaltres i presentar-vos el treball que faig. He tingut la sort de poder mostrar el meu treball a tot arreu del món. I el treball que jo faig és intentar utilitzar materials, utilitzant els colors, utilitzant les formes, contar allò que en aquest moment intente comunicar als altres. Una cosa de les que també he fet ha sigut treballar la llibertat. Gràcies per compartir amb mi lo artistes que sou. Gràcies per compartir amb mi la vostra creativitat. Gràcies per compartir amb mi les vostres paraules. Gràcies per compartir amb mi la vostra música.